Eres de una naturaleza especial. Por eso, hay un seguro especial para ti. Agroseguro, más que un seguro. Demà per el matí tindrem un inici del dia marcat per el sol que estarà present en tota la Comunitat Valenciana amb alguns núvols que estaran situats a les comarques del nord. Les temperatures mínimes estaran entre 6 graus de Morella i els 15 de València i Alacant. Per la vesprada, la situació serà molt semblant al matí i tindrem un dia molt solejat en tot el territori valencià. Les temperatures màximes estaran al voltant dels 17 graus de Morella i els 26 d'Alacant. Per als pròxims 3 dies, la inestabilitat serà la dinàmica a partir del dimecres, on els núvols aniran entrant per l'interior i deixaran precipitacions tant dijous com divendres en gran part de la comunitat. Estos episodis de pluja vindran acompanyats també d'una baixada significativa de les temperatures.